Les fotos que arriben es van penjant al web que apareix a la pantalla. I avui us volem recordar que a la Biblioteca de la Bòbila tenen en marxa una curiosa iniciativa que fa anys que dura. Es tracta d'un 2x1, llibre i pel·lícula. L'objectiu és que la persona s'endugui el llibre i la pel·lícula que se'n va fer posteriorment i així comprovar quins dels dos és millor. El temps a préstec, que és el mateix que un llibre habitual, un mes.